Ens trobem al Maresme, al camp de golf de Llavaneres. És verbívor, juga amb les paraules, el seu món és el verb. És soci del Barça, és soci del RAC i soci d'una associació d'escriptors italians, que ara ens ho explicarà, que es diu Oplepo. És el primer Premi Ramon Llull del 2006. Màrius Serra, un plaer i un honor tenir-te aquí al Forat 18. Moltes gràcies. Com va això, bé? Bé, ara una mica atabalats amb això del postpremi, diguem, eh? Escolta, juguem? Va. Perquè tu has jugat a golf alguna vegada. Jo, home, l'última vegada que vaig entrar en un camp de golf per jugar-hi, diguem, tenia 17 anys. Estava estudiant anglès i a Anglaterra hi havia molt de costum, hi havia camps municipals i anàvem, no? Però jo no sé si recordaré com funciona això. Doncs aquí estàs al Forat 18. Ara et faré un anagrama del Forat 18. Què dius ara? Sí, també fas aquestes coses? Forat 18, l'anagrama és fotrà 18. Bona aquesta. Però esperem que faci 6. Bona! Escolta, tu no escrius en jocs més o menys... Jo m'imagino un escriptor, ordinador... Fumes? No. Fumes? Ocasionalment. Correcte. És a dir, soc un exfumador que de tant en tant fa vacances. Correcte. Et deia perquè jo m'imagino a l'escriptor en un lloc tancat, ordinador, finestra, cafè, molts papers, i anar ficant-li l'ordinador. És cert? Sí, el que passa... Escriure té moltes fases. La primera la pots fer a tot arreu, que és quan se t'acuden les coses, vas prenent notes, m'agrada molt viatjar, i de vegades, doncs, home, no et diré així en un camp de golf o sota un d'aquests arbres tan idíl·lics, perquè no és la meva idea d'estar còmode, no? Però sí que a qualsevol lloc. Això és prendre notes i és escriure amb la mà. El que passa és que sí que és veritat que després treballar un text vol dir, ara mateix, vol dir reescriure'l 1000 vegades i vol dir un ordinador i vol dir situació de treball. Home, finestra, cadascú té el que té, jo sí, en tinc, per sort, perquè visc a Horta, que és un barri tranquil, no? Però bé, has d'estar bastant concentrat i sí, tancadet. Uau. Uau. Escolta, ara vaig a fer una cosa perquè vegis que amb la literatura i els llibres també es pot jugar a golf. Ah, sí? Sí. Tu quan treus la farsa la treus a l'abril, no? No, ara a finals de febrer. Ah, finals de febrer. Finals de febrer, de cara a Sant Jordi. Sant Jordi ha d'estar rodat, els llibres figura que necessiten el seu temps i això, sí. Tu m'has estret aquest, l'he portat. Aquest els mots encreuats. L'últim de crucigrames, sí senyor. Fem una conya? Va. Perquè vegis que la cultura també es pot... T'aguanto. Sí, home, posem això així, veus? Sí, home, i la passaràs pel mig? I tant. Va, home, va. Ja veuràs. Això sembla croquet. Croquet, no, cricket. No, croquet. Era croquet? Allò, no?, que tiren, sí. O el cricket era un altre? El cricket van d'una altra manera. Molt bé, a veure si puc. Hosti. Uala! Escolta, Màrius, què vol dir això de golf ornitològic? Què és aquesta nova illa que ha trobat el Deloyo? Que és el golf ornitològic. Ornitològic vol dir d'ocells. No, aquest és una modalitat de joc de paraules que a la web dels verbívors, a verbalia.com, no fa gaire, va sortir algú que deia home, per fer a les matrícules, aquells típics jocs que fa la gent quan està fent una cua tremenda, si amb 3 consonants li anem afegint vocals, fem créixer la paraula. I per fer un símil van agafar el golf. Com que hi ha birdie, com que hi ha eagle, que és una àliga... Escolta, quin és l'anagrama més conyon que hagis... el més famós? Home, probablement el més conegut era aquell senyor que en els anys 80 va arribar a ser director general del Benemérito Cuerpo de la Guàrdia Civil Espanyola, que es deia Roldán, que va muntar un Cristo, perquè era molt amant d'apropiar-se de, saps, bitllet que veia Fram, que d'això i el van anar a buscar a Laos. Doncs amb les lletres de Roldán, si el ministre de l'època hagués sabut fer anagrames, ja hauria vist que Roldán dona ladrón. Escolta, l'experiència teva al programa de televisió Alexandria, què tal? Maca? Bé, molt bé. Home, una experiència de 2 anys entrevistant allò escriptors importants, gent que havia llegit, i davant de les càmeres, que això era molt nou per mi. Havies estat una vegada un cop abans de les càmeres? Sí, havia fet col·laboracions, però mai portant un programa. Portant un programa. És molt diferent. Home, és diferent, sí. Hi ha la gent que hi ha darrere que el públic no ho veu. Alguna anècdota? Home, potser moltes, perquè m'havia de despullar en llocs inversemblants. Què dius, ara? Bé, em anava canviant de vestuari, però mai no ho fèiem a plató. Potser la millor va ser que vaig entrevistar 2 vegades a Tom Sharp i va haver un problema de so, diguem, amb la traducció, i vaig haver de repetir les preguntes entrevistant una cadira. Vinga, fes-me l'última, bueno, mai serà l'última, la penúltima definició. La penúltima definició. Home, saps allò que diuen de tapar forats? Doncs en el golf tapa forats amb la seva esbaltesa, diguem.
Molt bé. La banderia, la bandera, molt bé, forats. Home, sí, no? De bandera ha sigut la teva companyia, de debò. Escolta, que segueixis escrivint llibres fantàstics que ens facin imaginar el teu món, que aquesta columna que tens, aquest fantàstic diari de La Vanguardia, també segueixis inculcant això que és maco, de jugar amb les paraules. Molt bé. Ha sigut un plaer, de bo. Igualment, Jordi.